En el ple de l'Ajuntament de Biar, celebrat el passat 30 de gener, es va parlar, entre altres, dels següents temes. En primer lloc, s'aprova per unanimitat l'acta de la sessió anterior. En segon lloc, l'alcaldessa Magdalena Martínez informa sobre la celebració del Dia de la Pau, sobre la celebració de l'Escola de Pares i Mares organitzada per l'AMPA, sobre la subvenció rebuda de 5.000 euros des de la Diputació per a la conservació de l'arbre del plàtano, sobre la presència de Biar a la Fira Anual de Fitur a Madrid, dins la Costa Blanca, i va donar l'enhorabona a ACEBI per la gala organitzada el passat 12 de gener. En el tercer punt de l'ordre del dia es parla sobre la necessitat d'aprovar la modificació del petó per la rotonda de la Ronda Nord pel polígon industrial, situada a prop de la carretera que baixa a la Canyada. L'alcaldessa haurà l'explicació del punt o qualificarà de tràmit administratiu. Cristóbal Valdés, pel grup socialista, ho qualifica de formalisme i anuncia el vot formatiu de la seva formació. Vicent Galbany, pel grup d'Esquerra Unida, anuncia que el seu vot serà contrari, per mostrar-se coherent amb la seva postura en altres plans respecte a aquest tema. Cristóbal Molina, pel grup popular, afirma que, com tot està correcte, la seva formació donarà un vot afirmatiu també. Finalment, la modificació s'aprova amb 10 vots a favor, els que sumen el PP i el PSOE, i en contra del vot d'Esquerra Unida. En el quart punt, es tracta de la modificació del consorci on està Biar inclòs i clarificació dels membres que per una banda són Conselleria de Governació, la Diputació i els municipis. Cristóbal Valdés, pel PSOE, afirma que votaran a favor, tot i que comenta que els diners per a aquest comès no es posen alhora per part de la Generalitat, així com va denunciar que s'ha fet una rebaixa de 2.400.000 euros en el pressupost que haurà d'assumir la Diputació d'Alacant i, per tant, els municipis es veuran afectats. Vicent Galbany, per Esquerra Unida, també va afirmar que en aquest aspecte Conselleria no havia pagat encara tot el que devia i que precisament aquesta era la intenció del govern espanyol amb la reforma de l'administració local, donar-li més protagonisme a les diputacions, de les quals, segons Galbany, la seva formació sempre s'havia mostrat contrari. Cristóbal Molina, pel Partit Popular, va dir que aquesta modificació clarificava qui i com es paga i que milloraria donant-li rapidesa al funcionament del consorci i que també regulava garantint que es cobrés sense retards. A les crítiques de l'oposició, Molina va dir que calia seguir un altre model i una racionalització de la despesa i distribuir els diners públics d'una altra manera. En el seu torn de rèplica, el PSOE va replicar que seria perjudicial per a la província, tot i que entenia que els regidors i regidores del PP havia de plegar-se al que diuen el seu partit i que han de retallar d'on siga. Al seu torn, l'alcaldessa va replicar el portaveu socialista que havia estat un acord entre les 3 diputacions i que amb aquesta modificació ja no es tracta d'una subvenció, sinó que es regula dins dels pressupostos per assegurar que els diners apleguen tots els anys. En el quint punt es parla sobre les sol·licituds presentades en el marc de la convocatòria del Pla Conjunt d'Ocupació 2013. Aquest pla que impulsen l'administració autonòmica, la provincial i la local es fa una aportació de 1.125 euros a les empreses que contracten persones de Biar durant un període d'almenys 3 mesos i 25 hores setmanals. Finalment, s'ha tramitat 10 sol·licituds, de les quals 8 han estat acceptades en aquest pla. El grup socialista ho qualifica de tràmit i dona el seu vistiplau a aprovar-ho. El grup d'Esquerra Unida critica que de les 20 subvencions que s'havien oferit sols s'han tramitat 8 i que en altres municipis les xifres no són molt millors. Va qualificar l'atur de vora el 30% de l'estat espanyol com a propi dels països subdesenvolupats i també va posar l'èmfasi en que al poble hi ha 430 persones a l'atur segons les xifres de l'INEM. El grup popular va dir que ser conscient de la situació, tot i que si almenys 8 persones han trobat un lloc de treball, és millor això que res, tot afirmant que enguany l'atur havia baixat en 24 persones respecte a l'any passat. Finalment, el punt s'aprova per unanimitat. Al sext punt, el PSOE presenta una moció contra la llei d'interrupció de l'embaràs. La regidora socialista, Asun Gregori, exposa el motiu de la moció i afirma que la llei de plaços, tal com està en l'actualitat a l'estat espanyol i a la majoria de països d'Europa, ha fet que les interrupcions de l'embaràs baixin un 5% a l'estat. També va afirmar que la llei que han proposat acaba amb les llibertats de les dones i ho va qualificar de debat innecessari. També va lamentar que fora l'únic que el PP està complint del seu programa electoral amb el que es va presentar a les eleccions estatals de 2012 i que amb aquest projecte de llei volen convertir en delinqüents les dones que no tenen un altre remei que avortar i els professionals que ho practiquen.
segons Gregori, és un pas enrere i un retorn a la llei d'abans del 1985 per fer-la més restrictiva. Vicent Galbany, per Esquerra Unida, també va fer èmfasi en que està tornant-se a fa quasi 30 anys enrere i que les dones no ho fan per gust, com també es va preguntar sobre raons per les quals era el Ministeri de Justícia i no de Sanitat qui presentava l'avantprojecte de llei, com també va comentar que la interrupció de l'embaràs forma part de l'àmbit mèdic i no del científic i jurídic. També va mostrar la seva preocupació per una informació publicada al diari Información, que afirmava que si la llei que prepara el govern espanyol estarà en funcionament, més del 90% de les dones que es vegin obligades a avortar no podrien fer. Finalment, va demanar als regidors populars que votaren de forma favorable a la moció dels socialistes, ja que altres ajuntaments governats pel PP, com ara Paterna, a la comarca de l'Horta, han pogut treure avant la moció. Cristóbal Molina, pels populars, va comentar que era la segona volta que es duia al ple aquest tema i que és una cosa que toca les creences de cada persona, així com és molt fàcil polititzar-ho. Segons Molina, no és un debat que toqui a l'Ajuntament i que el debat està a les Corts on es legisla i no ací. Després dels torns de rèplica dels grups, es va desestimar la moció amb els vots en contra del PP i a favor del PSOE i Esquerra Unida. Pel que fa als pregs i preguntes del ple anterior, a la pregunta presentada per l'edil socialista sobre el deute que té la Generalitat Valenciana amb l'Ajuntament de Biar, el regidor popular Cristóbal Molina va respondre que el deute ascendia a 122.998 euros. A la pregunta de com afectarà la nova llei que regularà les competències locals, l'alcaldessa va comentar que encara no s'havia tingut cap reunió convocada amb la Diputació. A la pregunta presentada pel grup socialista sobre les raons per les quals se li va llevar la paraula a la regidora Asun Gregori durant el passat ple, l'alcaldessa va dir que ja l'havia avisat en diverses ocasions i que qui té la potestat de donar o llevar la paraula és l'alcaldessa. Pel que fa a pregs i preguntes del ple de gener, el grup socialista va preguntar sobre les raons que havien dut a tindre obertes les urgències 24 hores del centre de salut durant el 31 de desembre i el 5 de gener i no tindre-les durant la nit de la festa de Sant Antoni, tot tenint en compte que durant aquesta nit se celebra l'acordar. També va preguntar la raó de per què els dissabtes el servei de registre municipal no està obert, tal com es va anunciar. També va preguntar sobre 70 lots de cistelles de Nadal i 70 més d'higiene que s'havien comprat per part de l'Ajuntament amb una factura de més de 2.000 euros. D'altra banda, la regidora socialista va preguntar pel pagament de les beques escolars que encara no estan pagades, tot i que durant el ple de setembre des de l'equip de govern es va demanar paciència, tot adduint que ja estava gestionant-se. Finalment, destaquem que la regidora Asun Gregori va demanar explicacions per una factura de 1.500 euros gastats en serveis jurídics per part de l'Ajuntament, quan des de la Diputació s'ofereixen de forma gratuïta aquests serveis. El ple va acabar amb els pregs i preguntes d'Esquerra Unida, que va puntualitzar sobre la necessitat d'arreglar alguns desperfectes en les voreres d'alguns carrers i conèixer els tràmits del nou pou d'abastiment d'aigua al poble, així com assegurar que aquest servei està assegurat.